A Sineu, l'interès dels autocars de turistes preval sobre el dels usuaris del tren. El dimecres, dia de mercat, els aparcaments de davant l'estació estan reservats als busos de turoperadors. Lo qual desinhibeix amb molt d'usuaris que van en cotxe a Sineu anar a Sineu i se'n van a altres estacions o directament ja van a Palma els dimecres. L'Ajuntament, que gestiona els espais d'aparcament, replica que no tenen on posar els autocars i que han demanat per això permís al Consell per fer un aparcament dissuasiu en sòl rústic. També el consistori anuncia un altre aparcament dins el polígon que l'Associació d'Usuaris del Tren voldria per amb accés directe per aquell costat. Existeix la facilitat de travessar, com veiem, fins a l'andana i, de fet, d'accedir-hi, però comprovam que a l'hora de la veritat l'accés està barrat. Què s'ha de fer? Posar personal? Però Serveis Ferroviaris respon que el que s'hauria de mantenir són torns i màquines expenedores de tiquets i que no hi ha espai físic perquè això sigui possible. Cada dia es mouen en tren una mitjana de 24.000 usuaris a Mallorca. El govern balear ni el Consell han de pressionar per tenir més carreteres. No, han de pressionar per tenir més tren. I sobre la reobertura de l'estació de Sant Joan, res de res. SFM diu que no té demanda.